hay una sobreproducción porque hay mucho viento, porque se ha hecho, pero no puede bajar la nuclear porque no hay ningún reactor en recarga, como es el caso ahora de Ascó, que está en recarga, o por cualquier circunstancia, tienen que parar. Tienen que parar y hay una serie de energía que se desperdicia, pues porque no puede entrar en la red, porque la red cabe lo que cabe, es como una esponja. Esponja cuando tú vas tirando agua, però llega un moment que se sobreeixeix, no? Que surt l'aigua per tot arreu, que no en cap més. Doncs el cabelejat de red elèctrica, que és el que distribueix l'electricitat a tot arreu, provoca això, provoca que quan hi ha una sobreproducció de renovable, si funciona tota la nuclear no pot entrar. I en aquest sentit et puc dir que m'entens el català, no? Sí, La mitjana que perd l'eòlica només, ara tinc datos de l'estat espanyol, però suposo que seria probablement molt semblants a qualsevol altra. O sigui, ve a ser d'un 10-12% de l'electricitat. És a dir, que realment les renovables tindrien un potencial aquí en aquest país per a fabricar electricitat en aquests moments de vora un 60%. Només estan produint al voltant d'un 45% precisament per aquest problema. A Xina li passa igual. La Xina té centrals nuclears i, per cert, com que no hi ha cultura de la seguretat, i això és així, i no vull menys tenir els xinesos, però això és així. O sigui, no s'està construint més que a Finlàndia s'està construint un model i a Anglaterra un altre model de central nuclear, que bàsicament són models que serviran després per a exportar a altres països perquè els hi comprin el model, no per a generar electricitat aquí a Europa. Doncs a aquests països, ara mateix a Xina hi ha vora 30 reactors previstos, però per exemple als Estats Units cada cop n'hi ha menys, es van desmantellant, i a Europa un recent estudi dels verds europeus demostra que s'estan tancant més quilowatts, més megawatts nuclears que no pas se n'estan instal·lant. I en quant als datos que tenim referents a inversió, s'està invertint 4 cops més al món en renovable que no pas en nuclear. 4 per 1. Alguna cosa vol dir, si quan el capital confia en això és perquè el capital se'n va allí on interessa. Què passa actualment? Doncs que hi ha una sèrie d'instal·lacions envellides a la major part del món, són 400 i pico de reactors que hi ha, dels molts que hi havien previstos, que del que es tracta és d'amortitzar-los al màxim possible. I tot l'altre, retenir-ho fins a l'últim moment. I a més controlar tant un tipus d'energia com l'altre. Per això, Endesa Generación, que és el qui està treballant tot el que és el tema renovables de l'empresa Endesa, Endesa, com Iberdrola, s'han fet les ames al mercat del sector renovable. Avui són les ames al mercat i són les ames del mercat del sector nuclear i segurament d'altres, ara no tinc els datos de tot, però el que s'intenta és exprimir al màxim una inversió i quan l'hagin exprimit, llavors llançaran tot l'altre, entens? Clar, aquí com ho podem combatre això? Si l'ecologisme social ens organitzéssim, ens poséssim d'acord, no féssim tantes capelletes, intentéssim incidir al màxim, forçaríem també els polítics, perquè els polítics només se belluguen si hi ha una massa social al darrere que empeny, d'acord? I quan se senten qüestionats i que els estem empenyent, llavors és quan actuen. I políticament se poden canviar les coses. Se poden canviar. Sí, se poden. Estic d'acord, gràcies. Estic d'acord en aquesta última part que ha recalcat diversos cops que es fiquin d'acord els ecologistes i tal, però hi ha també, o sigui, sí, d'acord, però també hem d'insistir
integralment en altres circumstàncies. Per exemple, per què el ciutadà no pot ficar-se plaques solars sense pagar un impost al sol al rei o una petita turbina hidroelèctrica al riu del poble sense pagar aquest impost i a més, si em sobra energia, poder-li regalar al veí. Clar, si comencem així, els petits inversors, o sigui, jo em jubilo ara, no? Imagineu-vos, tinc uns diners, vull invertir en aquestes plaques solars, en no sé, un sistema nou, un dispositiu de no sé què, perquè hi ha cosetes, i tinc un dispositiu no sé què, inverteixo uns diners, doncs podria recuperar aquests diners com si fos un pla de jubilació, venent l'energia que em sobra o regalant, si vull, al veí del costat. Sí, d'alguna manera és incidir en la descentralització, sabem què és el que hi ha, les polítiques que hi ha, però és que, clar, hi ha una centralització tan brutal que possiblement en el moment que fem aquest canvi de nuclear a eòliques no hi hagi una mesura. Renovables, eòliques seria una petita renovables, però que no hi hagi nuclears eòliques i la transició del gas al tal, ho he explicat molt bé. Solar, biomassa... Exacte, però que no hi hagi una mesura i que es faci a lo centralitzat, saps? Per això jo crec molt en la descentralització. El decret no sé si ho hauràs llegit als diaris, el decret d'autoconsum va estar a punt de revocar-se ara fa poc, fa unes setmanes, al Congrés de Diputats, perquè ho va proposar el PSOE, amb Podemos i amb altres forces polítiques. Si avui el decret d'autoconsum no s'ha revocat, el que va fer que el PP tirés marxa enrere amb l'incentiu que donava a la gent que feia autoinstal·lacions i tal, és perquè Ciutadans li va donar el vot al Partit Popular. Ciutadans en principi estava, com a mínim la campanya electoral, estava en disposició de parlar d'aquest tema del decret aquest d'autoconsum, contra l'autoconsum que va fer a l'anterior legislatura el Partit Popular, i semblava que això es podia tirar endavant. I quan va ser l'hora de la veritat se va tirar enrere. Va tirar enrere i va votar junt amb el PP. És a dir, que el motiu pel qual això actués i que desitgem no es pugui dur a terme o s'hagi reduït, o sigui, el que hi havia, que tampoc era la panacea, perquè com a mínim hi havia alguna cosa que es podia tirar endavant en aquest sentit, no ha pogut tirar endavant per una qüestió política, perquè Ciutadans ho ha impedit. Per tant, vull dir, a les properes eleccions els hem de dir a la gent que els va votar, amb aquests, doncs que no els votin. I es pot fer desobediència o es pot fer insumissió fiscal en aquest sentit? És que aquestes coses se canvien políticament. Només se canvien amb el vot de les persones. Llavors, a veure, això és el que hi ha. Si la ciutadania seguim votant els mateixos de sempre, o quan hi ha una novetat, com és el cas, perquè aquest és un partit nou, entrava per primer cop i resulta que és més de lo mismo, doncs ens trobem el que ens trobem. No sé si va ser Putin que va dir farà un temps ja, que amb energia eòlica no es podia fer una guerra, o no es podia guanyar una guerra, no sé com ho va dir. Vull dir que em sembla que ve a dir, d'alguna manera, que als països més poderosos, tampoc per una qüestió geoestratègica, geopolítica, no els interessa aquestes energies perquè, en definitiva, tot el seu armament funciona amb energia nuclear o com petroli, matèries primeres d'aquestes combustibles fòssils. Llavors també, jo suposo que tot va en relació al que anàvem comentant, però en definitiva sí que costarà en el sentit de són grans potències que no les faràs... És com si ens fessin desprendre nosaltres de l'aigua. Jo crec que els grans estats, amb visió potser una miqueta més inquisitorial, o que s'estan fent una pugna entre elles, necessiten aquestes energies en cas de confrontació bèl·lica o en cas de... o només pel simple fet de continuar sent potència econòmica. Llavors, és això, vull dir, també és el que deia l'Eloi, que en definitiva
és amb aquesta gent que s'han de dirigir, no?, aquests esforços, perquè un petit estat com Dinamarca, en definitiva, no està ni a l'OTAN, no? Vull dir que, en definitiva, geoestratègicament, Dinamarca és, no sé, no ho sé, vull dir, però el que volia deixar de poso és que ho acabaran esgotant perquè aquesta una vegada que la té més grossa ningú voldrà perdre i per tant ningú es voldrà desfer d'aquestes energies. Sí, a mesura que disminueix el pic del petroli augmenta el número de guerres al planeta. Jo us deixo aquest quadre perquè veieu o recordar-vos què és el que nosaltres proposem. Perquè, clar, tu has dit que no sé què de l'eòlica, ella també ha dit l'eòlica, que t'he corregit, no renovables. L'eòlica que nosaltres proposem pel 2050 és un 23% del total de l'energia. Ho va dir pejorativament, No parlem de l'electricitat, parlem de l'energia. Vull dir que ho tinguéssiu en compte, que el que val és el mix, no substituir una energia per una altra, sinó el mix energètic, el conjunt. Ha de ser un mix, sí. Clar, ha de ser un mix. Si no, no anem bé. Ha d'haver un equilibri, Sí, perdona, digues. L'altre dia vaig veure un documental que sortia una comissària de la Unió Europea del canvi climàtic que va comentar que estalviar de forma social l'energia, que cadascú vegi estalviar l'energia, efectivament suposa un augment del preu, és a dir, que la gent paga més. Això va proposar que era l'única manera de fer que la gent consumisca més, que costi més diners. És a dir, si ara ja hi ha gent que pateix pobresa energètica, doncs si aquestes són les idees que tenen des d'Europa, que a l'augmentar el preu de l'energia, doncs què passarà? I després se demana que som una societat que hem de mirar de reduir i tal, i el que faran és encara empobrir més gent, augmentant el preu de l'energia, que s'haurà de fer, perquè s'haurà de fer. El que passa és que s'hauria de fer bé, que s'augmenti el preu de l'energia a qui ho pugui pagar. I els salaris, no? I els salaris. Mira, jo ho vaig fer ara fa un any i vaig dir no ho torno a fer perquè a mi emocionalment me va representar una càrrega que no vaig voler repetir. Vaig fer una campanya de pobresa energètica i vaig atendre a 100 i pico de persones amb aquests temes. I et puc dir que la majoria de la gent que venen es cobren de l'ordre de 600-700 euros al mes, però ja en paguen 250-300 de lloguer i amb els altres 300 hem de triar en menjar o pagar l'energia. Qualsevol estalvi que els hi puguis provocar. Des d'Europa volen augmentar el preu. Els aconsellàvem baixar la potència, a la qual sí, òbviament s'estalvien uns diners i tal, per poder baixar la potència, tot el que vulguis, clar. És que sí, per tant, a veure, què s'ha de pujar el preu de l'energia? Probablement s'ha de pujar a certes rentes. Podríem arribar a aquesta conclusió. I podríem arribar a la conclusió que les rentes més baixes no l'haurien de pagar perquè és un bé al qual hauríem d'accedir. Un dret universal. És un dret universal i aquesta és la defensa que segurament hauríem de fer, però d'allí on hi ha no se'n pot traure. Una persona que cobra, que són molts, t'ho dic per experiència, per la campanya que vaig fer, i que em va cremar moltíssim, 600-700 euros, així veig, i que paguen un petit lloguer, 250-300 euros és un lloguer relativament curt, però llavors què fas? I després... Amb 200-300 euros que et queden al mes. Aquí s'està parlant fins al 2050. És possible que al 2050 el projecte ITER comenci a funcionar? Bueno, és que tornem a parlar el projecte ITER tornem a parlar d'una energia centralitzadora. És a dir, que concentra en el poder d'uns pocs el control sobre l'energia a la qual podem accedir tothom. I tots aquests milions
que es volen destinar, o que s'han destinat ja al projecte i que es pensa destinar en el futur, si els destinéssim a més recerca sobre renovables, tindríem molins sense aspes i per tant sense problemes pels ocells i tindríem sistemes més eficients amb renovables. I, clar, el problema de l'ITER què és? És que és més de lo mismo. Altra vegada centralitzar el control de l'energia amb uns pocs. Molt bé. I com tracta el majúscul.